I l'Ajuntament d'Eivissa reclama a la Sareb, el conegut com a banc dolent, que rebaixi les seves pretensions econòmiques i vengui d'una vegada el solar de l'edifici abandonat del barri d'Esviver. Una promoció immobiliària abandonada de fa més de 6 anys i que només ha causat mal de caps als veïns, primer en s'ha ocupat i després per esdevenir un abocador clandestí i un focus de rates. El consistori Viler, que aquesta setmana hi fa una nova neteja de manera subsidiària, exigeix a la Sareb que accepti alguna de les ofertes que ha rebut pel solar, tot i ser inferiors al preu inicial de 2,5 milions d'euros. Que aquesta Sareb sigui una mica més flexible amb aquest preu, que és desorbitat, i que es pugui d'alguna manera vendre i poder acabar amb aquella edificació i pisos o edificacions que ara mateix té la Sareb, pues que es posin a disposició de vivendes d'emergència social.